tio. Aquesta biblioteca queda molt lluny o què? No, ha d'estar molt a prop. És que fa molt que caminem. Mira, una porta. Entrem o què? Bueno, però... silenci. Hi ha un passadís que et condueix a una biblioteca ben endins. Què hi pots trobar? Tants llibres com dies sumant centenars d'anys. Fixa-t'hi bé, fixa-t'hi bé. Hi ha un llibre que no té pas tinta en el paper. Escriu-lo tu, escriu-lo tu. La gent es pensa que sense ell no ets ningú. Tot el món pendent de tu. I que escric que estic perdut. Set dies per omplir, uau. Un llibre molt personal, uau. Pensa bé el que vulguis dir, uau. Del principi a la fi. No estaràs sol, molts personatges arribats d'arreu del món. Fixa-t'hi bé, fixa-t'hi bé. Hi ha una rateta arrossegant tots els papers. Pregunta-li, pregunta-li. Ell ho sap tot de les novel·les que hi ha aquí. Intenta no defallir, aturat pel bon camí. Si no saps com començar, potser hi hauràs de trencar el cap. Ja ho sé. Falta un mot, et falta un mot. La novel·la no té nom. Mira bé al teu voltant, la, la, la. Cent joves estan cridant, la, la, la. Tots ballant fent l'animal que porta el títol final. Tots ballant fent l'animal que porta el títol final. Tots ballant fent l'animal.